Volíem compartir una reflexió prèvia amb tots aquells i a totes aquelles que aquests dies estan patint tant per la seva salut com pel seu futur més immediat. Pel que fa al control dels efectes sobre la Covid-19, un missatge molt simple de racionalitat. La nostra societat disposa de coneixements científics i de mitjans tècnics suficients per poder donar una resposta ràpida i acabar amb els efectes de la Covid-19. Quelcom diferent és que tenim un sistema socioeconòmic, el capitalisme, que és un fre per poder donar aquesta resposta ràpida. Quan un sistema avantposa els beneficis empresarials a la salut, passa el que estem vivint aquests dies. I també per totes aquelles persones que estan patint pel seu present i sobretot pel seu futur des d'un punt de vista econòmic i d'estabilitat material. Els diem que hi ha alternatives, que ningú els vulgui fer creure que les mesures polítiques que ens faran efectives els propers mesos són l'única alternativa. Tenim una altra alternativa i nosaltres emplacem, a més, a dir com. Doncs passa perquè siguin les grans fortunes, els bancs, les empreses amb beneficis multimilionaris qui paguin aquesta crisi. Si no són aquests subjectes, que ningú dubti que serem els treballadors i les treballadores. Sobre la llei d'acompanyament, si a gener del 2020 ja estàvem absolutament en contra, el que ens sembla que ara és absolutament irracional. No té sentit que amb la realitat que ha canviat les darreres 7 setmanes ens plantegin la mateixa llei. Nosaltres els dèiem fa 6 setmanes, retirin la llei, tornin a refer la mateixa i en parlem. Però sembla que no ha volgut, des del part del govern i qui els dona suport, fer aquesta, com a mínim, prospecció per veure alternatives. Tampoc semblaria que vulguin aprofitar aquelles esmenes que diferents grups, nosaltres unes quantes, hem fet a la llei d'acompanyament i que podrien ser una alternativa des de ja per la necessitat del nostre poble. Per cert, la retirada de pressupostos no únicament li demanem nosaltres i diferents grups parlamentaris. També els plantegen tota una sèrie de moviments socials i el sindicalisme combatiu, de molta implantació d'ensenyament, majoritari de fet, de molta implantació al sector públic i entitats vinculades a la renda garantia de ciutadania, la plataforma en defensa dels serveis públics i tal d'altres entitats que els estan demanant que els retirin per tenir un contingut que no dona resposta. I qüestions concretes, que els plantegem nosaltres com una alternativa concreta per a aquesta llei d'acompanyament. Primer de tot, garantir que tots els recursos sanitaris es posin sota gestió pública, no sota intervenció pública, encara no sabem el que significa, sinó gestió. Ingressos mínims per tots els catalans i totes les catalanes. No és possible en veure una realitat els propers mesos del 20 al 30% de desocupació i quan s'acabin aquestes prestacions o per qui no té prestació i que no estiguem ja pensant com donem alternativa. Garantia d'habitatge a tothom. No pot ser que aquells que han estat fent durant dècades negocis en l'habitatge encara mantinguin els seus beneficis i, sobretot, aturar els acomiadaments. Tenim molt clar que no tenim ninguna competència, cap competència en normativa laboral, però mirin, si nosaltres som independentistes, entre altres moltes coses, nosaltres continuem per ser sent independentistes, avui no s'ha parlat d'això en aquest Parlament, és perquè volem també tenir una normativa que ens pugui, des d'aquí, des de Catalunya, donar alternatives als drets dels treballadors i de les treballadores i a l'activitat i a l'estabilitat laboral. I perquè aquells i aquelles que anaven a reformar l'Estat ja ens han demostrat que ni derogar la contrarreforma laboral, ni derogar la llei Mordassa, ni cap altra alternativa progressista real. Per tant, nosaltres, amb allò que comptem, que és una part de la inspecció de treball, posem-la a funcionar perquè hi hagi una realitat per la qual es doni alternativa a l'estabilitat laboral. Punt de partida, que és el gran problema d'aquesta llei de mesures. Doncs miri, el gran problema és que no té una voluntat real d'augmentar els ingressos. Per molt esforç que facin algunes forces per justificar les reformes fiscals que ha fet, al final el que significa, i posarem d'exemple, és que una persona que cobra 110.000 euros, i el que això significa, únicament pagarà 25 euros més. I que aquest any, amb les pròpies dades del govern, únicament tindrem una recaptació de més de 173 milions i mig. Algú pensa que en l'actual moment, en l'actual etapa, amb 173 milions i mig, tenim cap alternativa pel que suposa la crisi derivada de la Covid-19? La resposta la sap tothom en aquest país i en aquesta sala. Anunciaven, això sí, ahir, alguns membres del govern, que anàvem amb un pla de xoc. Que ens expliquin com faran aquest pla de xoc, el que estaven anunciant, si no és augmentant tributació a les grans empreses amb beneficis, a la banca o a les grans fortunes. Sisplau, que ens donin respostes. De la resta del contingut del que ve a ser aquesta llei d'acompanyament. Doncs mirin, fins i tot algunes qüestions concretes que no és que siguin no positives per la sessió personal, sinó que són contràries.
haurien de veure el que vostès mateixes estan plantejant en relació a poder sancionar treballadors, a la reparcel·lació en quant a la prescripció que passarà 3 anys, o a desregular el turisme en noves figures de l'allotjament turístic. Podríem avançar i fer-los més crítica, però volem fer-los també propostes, que són les nostres esmenes. Però abans de fer-los les propostes, li volem fer una altra reflexió. Mirin, nosaltres som socialistes, que significa que no és compatible les nostres idees amb les relacions socials que estableix el capitalisme. Però el que estem plantejant, som anticapitalistes, però les propostes que estem fent som no per acabar aquestes amb el capitalisme, sinó perquè el capitalisme no acabi amb nosaltres. Què podríem votar avui i aprovar en aquest Parlament? Podríem votar, totes vostès, que aquells i aquelles, esmena de la CUP, que cobren més de 60.000 euros, paguen més, i encara més els que cobren més de 90.000, i així tenir 1.000 milions d'ingressos més. També que podríem aprovar avui, esmena de la CUP, fons del salari digne, perquè tots els treballadors i les treballadores, fins i tot els subcontractats i les subcontractades, tinguin una garantia de salari mínim de 1.239 euros. També que podríem votar, i semblarà que votaran en contra, doncs mirin, que els treballadors i les treballadores que van veure com els retiraven un 5% del seu salari al 2010, per cert, molts treballadors i treballadores dels quals presten serveis sanitaris aquests dies mitjançant concerts i mitjançant convenis, els puguin recuperar. Es dona una situació curiosa. Avui, a les 8 del vespre, hi ha hagut molts diputats i diputades, no únicament aquí, sinó a casa seva, que hauran aplaudit als sanitaris. Doncs d'aquí a un minut votaran en contra que aquests mateixos sanitaris puguin recuperar el 5% de les seves retribucions que els van retallar el 2010. També podríem aprovar 500 milions més per la renda garantida de ciutadania, també fons estructurals per revertir privatitzacions, retallades en serveis educatius o dret a l'habitatge o formació en matèria d'igualtat, però sembla que no ho faran. Nosaltres encara així els insistim. Més propostes, gestionar de manera pública tots els recursos sanitaris, transformar la renda garantida en renda universal, garantir l'habitatge a tothom i aturar els acomiadaments. Propostes no únicament per ara, sinó també pel futur de les 12 que els hem llançat. I volíem acabar no únicament emplaçant al govern o a les forces del govern o al conjunt de forces polítiques aquest pla de xoc o aquestes 4 mesures concretes que hem volgut concretar en la nostra intervenció, sinó al conjunt de la societat catalana. Els temps que venen seran o de lluita o d'enfonsament de les nostres condicions, per tant, nosaltres emplacem a lluitar. I la darrera idea en relació al demà, al dia de demà, dia de demà, que és 25 d'abril, una de les nostres diades nacionals, la del País Valencià. Nosaltres sempre diem, el nostre nord és el sud, i ara, més que mai, el virus és el sistema, combatent-lo.